Mallorca de tranquil·litat absoluta, la direcció esportiva de ben segur que fa feina, però anant cap a Son Bibilona, Marta Sura de la ciutat esportiva, no hi ha cares noves, no hi ha moviments. Bon dia, Jaume, bon dia, Marta. I dono, des de l'arribada de Pozo al Mallorca no hem vist més cares noves. El que sí hem vist avui de matí a Son Bibilona són cares llargues. La primera sessió preparatòria de la setmana ha començat amb una xerrada ben llarga de Vicente Moreno als seus jugadors. I és que la derrota contra la Reial Societat pesa i la delicada situació del Mallorca a la taula preocupa, tot i que l'equip, això sí, no està encara en zona de descens. L'imatge més desenfadada del matí l'ha protagonitzada Salva Sevilla, que ha estat mantejat pels seus companys per donar-li l'enhorabona, perquè el jugador acaba de ser pare les darreres hores. Amb aquesta situació, el Reial Mallorca continua preparant el seu proper partit contra el Valladolid. I qui no ha tornat a entrenar avui és Pablo Chavarría. L'argentí ha escoltat la xerrada de Vicente Moreno i després ha partit cap al vestidor. El davanter que, segons el club, arrossega molèsties físiques, ha tingut poc protagonisme aquesta temporada. Només ha jugat 191 minuts entre la Lliga i la Copa.